Joan. Ho prometo per imperatiu legal i per poder servir el poble de Figueres un necessitat. Sí. Figuerencs i figuerenques, regidores i regidors, senyor alcalde. Fa uns minuts m'he vist obligat a prometre la Constitució espanyola. Ho he promès per imperatiu legal perquè és imprescindible per poder prendre possessió de la meva condició de regidor. Manifesto que no només no tinc cap intenció de complir aquesta promesa, sinó que la meva militància política, inclosa la meva tasca com a regidor d'aquest Ajuntament, sempre ha anat i seguirà anant encaminada a combatre la manca de llibertats que la Constitució espanyola perpetua. Com a regidor de la CUP, la meva obligació és lluitar per uns països catalans nacionalment independents i socialment justos. Això, ara i aquí, en aquest Ajuntament, vol dir comprometre'm a defensar el programa polític amb el que ens vam presentar a les eleccions. És els ciutadans i ciutadanes del nostre municipi, tant els que ens van votar com els que no, els que prometem, no per imperatiu legal, sinó per voluntat pròpia, demostrar que es pot fer política d'una altra manera, compromès amb les classes populars i defensant els interessos col·lectius per davant dels particulars que tantes vegades han marcat l'agenda política de la ciutat. És per això que hem decidit votar la nostra pròpia candidatura, que representa l'únic model de ciutat alternatiu al que s'ha tirat endavant els últims anys. Els regidors que prenem possessió del càrrec avui no hem d'oblidar que en aquesta ciutat de prop de 45.000 persones no van arribar a 13.000 les que van anar a votar les passades eleccions. Ningú es pot sentir legitimat per actuar durant 4 anys d'esquenes als figuerencs i figuerenques, ja que han estat una majoria els que no han donat suport a cap dels programes que es presentaven. És evident que hi ha un desencís generalitzat amb les velles formes de fer política dels partits polítics tradicionals i les institucions de la democràcia representativa. És més necessari que mai avançar cap a una democràcia real, directa, basada en una participació activa de la ciutadania a tots els nivells. Des de la CUP farem els propers 4 anys una oposició constructiva, treballant colze a colze amb tothom disposat a tirar endavant nous projectes de ciutat, fiscalitzant la feina de l'equip de govern i lluitant per la transparència de l'Ajuntament. Estarem especialment atents, doncs, als temes estratègics que marquin el futur desenvolupament de la ciutat, com el nou pla general, les estacions de tren i el soterrament de les vies, la desmilitarització del castell de Sant Ferran o la privatització dels serveis públics. Ens comprometem a seguir treballant des del carrer i ara també des de dintre de l'Ajuntament per la independència dels països catalans, per la justícia social i pel respecte al territori. Moltes gràcies, visca la terra. Moltes gràcies, senyor Font.